Lo mariner de Sant Pau. Quin nom aqueix per un pagès, i per un pagès d'un racó de món lo més arraconat del Pirineu. Si era mariner, lo fundador d'aqueixa gran masia, com s'establí a Sant Pau de Segúries? I si era un llaurador o un terratinent de Sant Pau, com i per què prendria aqueix nom? Aqueixes raons me feia jo a mi mateix al veure per primera vegada, ja fa 30 anys, aquella pagesia grossa i superba entre les superbes i grosses de la muntanya. Desitjós de saber-ne quelcom, si no al cap del fil, demanì el seu parer a 3 o 4 vellets del poble. I un degollut, que tenia una memòria tan llarga com sa barretina vermella que li penjava esquena avall, me contà a glops la següent història. Deu fer molts anys de so, tal vegada centúries, puix mon avi, que el cel sia. Quan jo era petit, m'ho contava ja com una cosa molt vella. Lo mariner de Sant Pau era un veritable mariner nadiu d'un dels pobles de la Maresma de l'Empordà, que ell, segons diuen, mai volgué anomenar de la tristor que li donava. Com tenia bons braços per remar i bon cap per aprendre la carta de navegar, la barca se li havia tornat un bastiment i anava sempre de viatge de Barcelona a Mallorca, plena sempre de taronges, fruites i marxandisa. Dels nòlits que li donava la nau, se n'havia fet una caseta a la vora de la mar, on tenia sa cara esposa i sus fills, que volien ser mariners com son pare. Lo vent, sempre que sortia, li anava en popa i la fortuna li ballava davant dels ulls, dient-li a tota hora «Boca, què vols? Cor, què desitges?» Més la fortuna és una roda que dóna voltes i los que van lligats en ella poden exclamar com l'ànima del pelegrí. Clavat estic en un gran torn per món de fal. Ara som baix, ara som dalt. Al capdamunt de tota pujada hi ha una baixada, i quan la pujada ha sigut molt gran, de vegades, la baixada és una cinglera tallada damunt de l'abisme. Los mariners tenen l'abisme més a prop que els demés mortals i tampoc los costa tant d'anar a fons. Un hivern, los núvols s'arrastellaren en lo cel i vingué un gran mal temps i una forta llevantada feu estelles del seu bastiment en les costes de Provença. Ell invocà Santa Maria dels Socors i en sortí viu. Més pobre com ella, havent de tornar a l'Empordà amb sols la roba de l'esquena i demanant caritat pel camí. La pèrdua era grossa per ell. La mar, amb mà de lladre, li havia presa tota sa fortuna. Més al costat de s'esposa i entremig de sos fills s'arrefarà de forces i de sort i comprarà un altre vaixell que li tornarà la riquesa perduda. Més ai, de sos infortunis, ell no en sabia més que la primera part. La mar terrible que amb una mà havia estallat son bastiment, amb l'altra havia socavada i arrencada sa casa de soca arrel i s'havia ajagut en son mateix llit. A l'arribar-hi el mariner, frisós i amb lo cor ferit, cercà sa esposa i sos fills i no en trobà rastre. Cercà, desesperat, sa casa i no en trobà ni els fonaments. Cercà lo lloc on s'aixecava entre arbres i flors i no hi era. La mar dormia en ell reposada i tranquil·la com un lleó adormit. Llavors, amb los cabells eneriçats i sens esma, aquell fill de la mar lo maleí i lo tornà a maleir fins que, vençut per la violència del dolor, caigué sobre un banc de sorra desvariejant i fora de si. Quan se revingué un xic, plorà 3 dies i 3 nits, sense menjar ni beure, com altre Job. Mirà la mar per última vegada, lo tornà a maleir i jurà fugir-ne ben lluny a on no l'hagués de veure mai més ni de lluny
ni de prop. Se posà a l'espatlla un rem, única cosa que trobà de sa perduda i enfonsada hisenda, i sense despedir-se de ningú ni de res, prengué lo primer camí que l'allunyà de la mar. Anàs allí on anàs, amb tal que el conduís ben lluny del monstre devorador de sos béns i de sa família. Al cap d'una estona de caminar per uns aiguamolls i juncars que mai se li acabaven, arribà a un dels estanys del Baix Empordà que els pescadors del país anomenen llaunes. Aqueixes llaunes, digué, són les filles del mar i, per cert, són tan res de bo com son pare. I deixant-lo camí en sec, se girà cap a l'altra banda. Baldament no hi hagués camí ni carrera. Sabia bé prou de què fugia, més no sabia on anava, caminant i caminant a la perduda com un boig. Per no trobar-se de nou amb les llaunes ni amb los aiguamoixos de la Maresma, deixà la terra plana, enfilant-se a poc per la Garrotxa amunt. Arribant a Banyoles, s'adonà que la gent ja no era la mateixa de son país. Ja no marinejava, sinó que terrejava. I fins i tot li venien ganes de quedar-s'hi, quan de trascantó, per entremig d'uns roures, vegé lluentejar l'estany. Creient tot plegat que era una gaia de mar que el perseguia en sa fugida, li tirà un raig de malediccions i arrencà a córrer per lo camí morraler de Besalú. Besalú és ja lluny del mar. 2 dies ha que en fuig i desitja ja reposar de la fadic i, sobretot, de la pena. Més abans vol fer la prova. Se'n va al mig de la plaça, se descarrega el rem i, ensenyant-lo a la gent que el rodeja, los digué: «Què és això?» «Això és un rem», li respongueren uns traginers de marina que descarregaven peix. «Doncs adéu-siau», respongué ell secament, no donant-se-li una pipada de tabac de que el tinguessin per boig o bé per savi. Se carrega de nou lo rem al coll i per la ribera del Fluvià s'encamina cap al cor de la muntanya. No triga a deixar a mà esquerra Argelaguer, la mare de Sant Damàs. Veu a l'altra banda del riu Castellfollit, poble encinglat al cim d'una immensa muralla de columnes basàltiques. Veu després eixamplar-se el Congost i desplegar-se en plana oberta, i enmig d'ella, com un camp de fajol en lo mes d'octubre, blanquejar l'hermosa ciutat d'Olot. Tot entrant-se'n per sos carrers, s'anava dient a si mateix: «Aqueixa ciutat és ben arraconada entre les muntanyes i ben llunya de la mar, i sos habitants no sabran res de la meva enemiga mortal». Quan arriba al mig de la plaça, pren lo rem en sa mà dreta i pregunta als molt curiosos que l'enrotllen: «Sabríeu dir-me què és açò?» «És una pala de forn», respon un noiet que no s'aixecava 2 pams de terra. «Què saps tu?», li digué son pare, que havia estat a la marina. «Això no és una pala de forner, que és una pala de barca». «Ja som a prop d'allà on anam», se diu lo mariner, «més no hi som encara. No vull estar en una població on la mar és coneguda, poc o molt que sia». Espolsa les espardenyes i muntanya amunt falta gent. Deixa la plana per la vall de Bianya, vorejant sempre el torrent que l'ha formada. Per damunt s'enfila per la pujada de Capsacosta i darrere la serralada se troba tot seguit dintre el poblet de Sant Pau de Segúries. Coneixent que arriba, ja era hora, al terme del seu viatge, se n'entra amb ull escorcollador per sos carrerons fins a arribar a la placeta de la Iglésia. Allà abaixa el rem, l'ensenya a aquells pastors i pagesos i els diu: «Bona gent, sabríeu dir-me què és açò?» «Ai, quina cosa de preguntar!», li respongué el més vell
i, per tant, lo més autoritzat de la rodona. «Això és un culler!» «Què dieu que és?» respongué el mariner, no entenent la paraula. «Un culler!» replicà el vell. «Més, què és un culler?» repreguntà l'empordaner. «Una cullera grossa o una pala per remenar l'oblat de moro dins de l'olla». «Doncs aquí em quedo», respongué el mariner. I tal dit, tal fet. Se posà a conrear un tros de terra verge d'arada i d'eina de pagès, i després de passar l'aprenentatge, demostrà ser tan bo per llaurador com ho fou en altre temps per mariner. Se tornà a casar i Déu Nostre Senyor, a qui s'encomanava de debò, beneí son nou matrimoni i li donà tants fills i tan bons i hermosos com li havia pres. I un d'ells fou qui, per indicació de son pare, ja vell, plantà los fonaments d'aqueixa superba masia que s'ha anomenat sempre lo mariner de Sant Pau i té per divisa un bastiment gravat en lo llindar de l'entrada.